Diu, aleshores no teníem records. És a dir, quan vam començar no teníem records ni de nates ni de res. Estem al passat. Estàvem construint un record per al futur, que és ara. Aleshores, anem a llegir un altre poema que us proposaré jo, a menys que vosaltres ne tingueu algun que digués jo m'he mirat este. Ne teniu cap? Digues, Marina. Jo em vaig mirar i vaig intentar analitzar contextualment el poema de Prop dels 19. Doncs va, som-hi. Vinga. Torno a començar? Prop dels 19 de Gabriel Ferrater. Quan falten 12 dies perquè tinguis, Júlia, 19 anys, vull apuntar-te 3 o 4 dites, 19 no la sé pas, que siguin veritat. Doncs anem a llegir el poema a partir d'això. Massa simple, respons. Massa simple, ara això, perquè no, perdó, ara m'estic posant també, estem obrint altres coses que és com dir els poemes. Hem de buscar la lògica. Hem de buscar la manera més natural de dir. Si diem massa simple, que no parlem mai així, massa simple, deixant-ho cap dalt, no responem mai així. Llavors, a l'hora de llegir també busquem aquesta naturalitat. És dir... Però recorda la cova de Plató. Qui espia la paret, la febre d'ombres, no sent al seu costat l'esma innocent amb què se li proposa alguna cega mà. Dones i homes, mans nuades. Fosca d'una tarda que mor. Dins de la cova s'hi pot veure, Júlia. S'hi pot veure la Júlia? No, s'hi pot veure, Júlia. S'hi pot veure? Viure. Viure. Dins la cova s'hi pot viure, Júlia. Millor, sense records. Però quan creixes tu, et creix la memòria. Mira que et pugi dret, que cap por no la torci, que no et sagni de cap empelt cruel. No t'escoltis qui et parli d'egoisme. T'has de gosar estimar. Veniu cap aquí un moment. Gosa poder ser fort i no t'aturis. Gosa poder ser vell, que si tens fills, un testament els fermarà ben curts. Gosa poder que no t'agradi massa d'anar tastat per un món que s'espera. Si et sobren fills, avia'ls una guerra. Gosa poder donar feina a xarnegos. Amb el teu sou compraran vi prou agre perquè en 3 anys els podreixi les dents. No et faci por, tu pren l'opi dels rics. D'opi te'n ve d'Escòcia i de Roma. Gosa poder tenir enemics a sou. Tu, bailet nou, confia en anys futurs. Prou temps tindràs de fer-te amics virgilis que et llegaran Eneides a salvar. Gosa poder fer-te persona augusta quan tindràs temps. I avui, Octavi, noi, gosa poder degollar Ciceró. Què és lo bàsic per un bon recital? Primer de tot, una posició del cos relativament natural. És una història bastant... Bueno, és una carta d'amor. Diu... Està en castellà perquè la tia era castellana, no? Tengo tantos agujeros que ya no sé qué soy. ¿Qué soy? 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 També està una mica relaxat, va bé, sense passar-se, és a dir, no cal que estiguis allà, saps? Com si no tinguessis res més a fer, que estessis allà, que estàs caient, saps? Hemos tocado fondue. Huele a queso sea cabra. Qué agonía más aguda. Qué fermento. A esa no se la tira mi su padre. Semiseco el alma. Hasta mis ojos se secan en verte. Me dirás que soy un rayado. Un poco burro. Després la fluidesa. La fluidesa és aquella cosa que... Jo a vegades no soc un gran exemple de fluidesa quan parlo, però és almenys no entrebancar-se. Si estàs llegint un poema que representa que ja te l'has preparat, saber on tens problemes, no? Allò de dir, val, doncs aquí sempre aquesta paraula em costa molt de dir. Y fue en aquel momento cuando realmente perdí el corazón, porque coño, tanta falta de amor, me li mató. Hay que reconocer que quizá fui un poco gruyer cuando le dije aquello de bechamel culo. Cogió un cabrero de taquitos, pero en realidad yo me decía, pero si tranche te'n fot, eixa tia.
Bueno, me lo decía sin parar de llorar. Sempre, quan reciteu o quan llegiu en veu alta, aneu més lents del que us penseu. O sigui, alentiu-vos, sentiu-vos que aneu lents, perquè és l'única manera d'arribar a un tempo que serveixi per arribar bé a tothom. Aunque lo peor estaba todavía por cheddar. I cheddó. Però això és una altra història. Un altre dia torno i us ho explico. Xifra o xifres? Xifra. Vale. A mi m'agradava el meu amor petit, El meu amor petit teixia somnis ocults sota la culpa adolescent. I els dits tacats de guix es resseguien al nom de les finestres. T'enyorava. Per descriure els poemes de Gabriel Ferrater utilitzaria més bé la paraula dificultat. O sigui, Gabriel Ferrater utilitzava un llenguatge que jo mai he utilitzat i mai he escoltat i em costava trobar-li el significat o les seves metàfores a què es referien. On tens dubte? Sí. Lleugera, s'inicia... Va, 7. La pluja d'una nit. Vale, d'acord, lleugera, s'inicia la pluja d'una nit. Lleugers, es confia els teus dits entre els meus dits. En aquest procés he après que hi ha molts poemes de Gabriel Ferrater que m'han impactat bastant al saber el seu significat, però el que jo vaig escollir per recitar, que és el de dits, quan el vaig aconseguir entendre, em va semblar molt bonic la forma en la que tenia de descriure el sentiment i les imatges que utilitzava. També. Te passa per als dits. També. I quan surt del cabell, O cap és al com sol. si tingués molt present, o sigui, es fixés molt en els detalls i després, perquè després diu però potser no sempre tindré de tot present el que ara veig amb tu. Absolutament. Me venia molt de gust treballar en gent que està en un moment en què l'amor l'experimenten com una cosa absolutament vivencial i molt novedosa i és evident que l'amor se treballa i el vius durant tota la vida, però a l'adolescència és un moment on les coses se consoliden, on les coses s'aprenen i on les coses se viuen d'una manera molt especial. I una de les potes de la poesia de Ferrater, una de les temàtiques bàsiques en la seva poesia són les relacions amoroses. Hi ha un professor, el Biel Ferrer, que és un professor de l'Institut Gabriel Ferrater, que en diu les relacions interpersonals, també. Però tots sabem que fa 50 anys, o una mica més, que és quan Ferrater escriu la seva poesia, escriu des d'una experiència que és hetero, que és normativa, és una manera de viure l'amor que 50 anys després ha canviat moltíssim, o jo tinc aquesta sensació, i m'agradaria corroborar aquesta tesi. I aleshores partim d'esta proposta. Què passa quan un grup d'adolescents, un grup que estan a primer de batxillerat i per tant encara estan en una edat molt tendra i d'aprenentatge de la vida, agafen la poesia de Ferrater i com la llegirien? Jo no sabria dir si hi ha algun exercici que m'hagi causat alguna cosa impactant, però un que em va agradar molt va ser el que vam fer de ballar, vam ballar l'altre dia Bizcochito al Calmasó. No va a ser mi carrera en tener hits, tengo hits porque yo senté la base, ya no tengo nada más que decir, para decirlo hace falta mucha clase. Y tú que te duro te mareas, más abajo, más hasta tu mamá le tararea, que manda que me tire la mala, ahora lo que queréis, me tira la buena. Mi función dentro del proyecto es, de alguna manera, poner cuerpo a toda esa palabra, ¿no? Muchas veces, cuando leemos poesía, nos quedamos simplemente en lo que son las palabras, pero todas estas palabras, si realmente las escuchas, tienen un movimiento, ¿no? ¿Cómo puedo bailar un poema? 1, 2, 3.
y el objetivo mío dentro del proyecto es removerlo. Utilizar toda esa energía de los adolescentes, que es muy fuerte, muy potente, que es vital, generosa, preciosa, y de alguna manera pues llevar estas palabras a sus cuerpos. Aguanteu aquí, aguanteu. Ho mirem i llavors m'agradaria tornar-me a posar en allò que vam fer l'altre dia en l'Anna i ho quadrarem, perquè m'agradaria que quadréssim bé en les aparicions de cadascú, com anem entrant, com anem dient les coses, perquè anéssim quadrats en la música, ¿vale? O sigui, ho posarem com si fos partitura, sí? I després també ho quadrarem, és a dir, anem a afinar allò que vam començar a fer l'altre dia. I ara encara, a veure si ho aconseguim, i ara fent això, però tothom cap aquí. Adrià Martí, cap aquí. 1, 2, 3, cap! Aleshores, hem dividit la nostra proposta en 4 parts perquè començarà a Cal Massó, que és l'espai de referència d'aquest cicle, però la nostra proposta en ser la darrera és itinerant. Us explico què farem quan sortim d'aquí. Farem això, obrirem la porta i els convidarem a la gent a que vingui, no? I vosaltres anireu acompanyant a la gent, els acompanyarem, els guiareu cap al Salvador Vilaseca. Què farem? Baixarem este carrer, agarrarem, com se diu este del mercat, no el Sant Joan, el de dalt. Prat de la Riba, agarrarem Prat de la Riba, està a la plaça Llibertat, i agarrarem des d'allà carrer Llobera. Baixarem carrer Llobera, està a la plaça del General Prim, i llavors agarrarem la Raval Santana fins al Salvador Vilaseca, d'acord? Aquesta iniciativa va començar quan fins a tercer d'ESO no en sabia res de ferreter i com que és qui li posa nom al meu institut, vaig voler rebuscar. Tu vas escriure-ho així. Diu, el poema que he dit abans a Cal Massó, Posseït, és el que més em va captivar. En realitat, van ser els seus primers versos. Soc més lluny que estimar-te, quan els cucs faran un sopar fred amb el meu cos trobaran un regust de tu. I ets tu, que indecentment t'has estimat per mi fins al revolt. Saciada de tu, ara t'excites, te me'n vas darrere d'un altre cos i em refuses la pau. No sóc sinó la mam que tu palpeges. Sí, per exemple, allò que vaig dir que em féssiu els comentaris dels poemes, te'n recordeu? Jo crec que els anirem explicant durant el camí. Com? En un megàfon. Hola, em dic Valèria i compartiré la meva opinió que tinc sobre l'amor. Per mi l'amor és una mentida, ja que avui és un sentiment bonic i demà no. Respecto la gent que li agrada, però personalment jo no me'l crec. Farem un camí, un recorregut, que podria ser una metàfora del recorregut de la vida i de l'aprenentatge també, que passa per la plaça Catalunya, que és on hi ha la casa natal del Gabriel Ferrater, i al costat de la plaça Catalunya també hi ha el Museu del Salvador Vilaseca, i aquí fem una proposta a dalt del terrat. Per què dalt del terrat? Perquè pensem que són espais, també són espais d'intimitat. Diumenge. Els ocells de la llum se'n van a joc i ens deixen a les branques un subtil temolor de petites veritats. Cal perdre l'ànima d'arbust. Un altre sentiment transitori s'ha gastat. Ens aixequem, en la por de no saber retrobar a temps qui som i què volem, ens anem tornant. No sent al seu costat l'esma innocent amb què se li proposa alguna cega mà. Dones i homes, mans nuades, fosca d'una tarda que mor. Dins la cova s'hi pot viure, Júlia. Millor, sense records. Però quan creixes tu, et creix la memòria. Mira que et pugi dret, que cap por no la torci, que no et sagni de cap empelt cruel. No t'escoltis qui et parli d'egoisme, t'has de gosar estimar. I el dia que tremolis, he de dir-te que algun dia així vindrà i et siguin llunyes de 9 anys, no oblidis que teu és alt tot do. Així sabràs donar sense penyora, tal com donen els bons, i sabràs rebre, tal com et mereixes, un do sense retorn. Dits. Lleugera s'iniciava la pluja d'una nit. Lleugers es confiaven
dels meus dits. Vale, no está claro cuándo subís y cuándo no está claro. ¿Alguien se recuerda això? Es que esto lo tiene más marcado el Iván que yo. A mi em sembla que va dir, bueno, no sé per què no ho faig, però em sembla que va dir que quan... Era más rápido. Un instant menut de Déu. Oh, només per 2 dies. Em somreies a través del llenguimeig, que plovia, damunt el teu abric de cuir. Tremolor dels bruscos túnels per on te'n perds. Cor confús. Aquesta nit faig engrunes amb la traça del record que tinc als dits. Buits 2 dies van prémer l'ombra del toc dels teus dits quan te'n perdies. Alan, sisplau, ¿me puedes hacer los saltos? ¿Los fuertes? Sí, sí, los fuertes. Vale! Això és el que voldríem. Això és el que volem. Que tota persona adulta sap o hauria de saber que la vida amorosa de tot home o tota dona és igual que la d'altra dona o altre home. I finalment, després de tots els meus versos, és dir esto. Si fos entrenador sobre algú, seria sobre mi mateix. Però ni tan sols de mi mateix no en revelen res. Us esperem a l'institut. Adéu! Adéu! Vinga! que ha sigut un debat molt enriquidor sobre l'amor, la novel·la de Ferrater, sobre com és l'amor i com una manera de visitar l'amor de Ferrater avui en dia. No? I bé, i avui acabarem aquest mural i entre tots i serà com aquest final d'aquest cicle que hem estat parlant d'amor i de Ferrater. Lucía. Que hay un árbol en medio, Lucía.